Aquesta és una família i aquesta nena del mig, aquesta, tureu aquí, aquesta nena és un testimoni estremidor. Aquesta nena va veure com davant seu degollaven el seu pare. Aleshores, la senyora del seu costat, que és la que parlava en nom d'ella, és l'àvia. La mare no hi és, el pare va ser degollat davant d'ella i l'altra és la besàvia, que actua com a patriarca. Aleshores entres i veus amb ella allà asseguda, rebenta, sola, que és una imatge molt icònica, i aquella senyora comença a plorar. Tu notes que plora, creus que plora, dius, però està plorant, o és el to de veu que tenen, la manera d'explicar-se, no? Si està plorant, el que està al meu costat és l'intèrpret i l'àvia és la que explicava exactament què li va passar al seu fill, que era el pare de la nena. Però el cert és que la nena no mostrava un impacte emocional molt, diguem que molt fort, perquè havia estat també molt ajudada psicològicament i aleshores tenia un entorn d'amigues i de cosines, que estava tota la família repartida en aquest camp, que l'havien acompanyat molt. Però la visceralitat de tot el que havia viscut explicat per l'àvia era molt impactant. De tota manera, vam descobrir que de tant en tant la nena matisava l'àvia, perquè segurament l'àvia, òbviament, com que estava molt més compungida, doncs hi acabava posant més pa que formatge, com si se'n pot posar més de pa que formatge si t'han degollat el fill i si de la teva neta ha vist com degollaven el fill i com la mare va haver de sortir per cames. En fi, és una història realment molt... És tot una aventura com va aconseguir aquesta nena arribar en aquest camp de refugiats. I tot això provoca o genera, per part dels ulls inexperts, del visitant ocasional, uns impactes permanents que dius, no sé si seré capaç de sintetitzar tot això, perquè són tantes coses alhora, són tants impactes alhora, són tantes emocions alhora, que clar, paral·lelament, tu no pots deixar de pensar en clau professional. I dues línies que et semblaria paral·leles les has de convertir en perpendiculars. Hi ha d'haver un punt d'unió entre el que tu veus professionalment i el que tu vius i sents personalment. I trobar aquesta síntesi és molt difícil perquè la força de tot plegat és una força d'una abstracció molt, molt impactant. Sí, i a la meva vida hi ha un abans i un després d'aquesta experiència. Hi ha altres abans i altres després de moltes altres, però d'aquesta, des d'un punt de vista de sentiment, de solidaritat, d'intent de no perdre de vista que malgrat tots els malgrats vivim en un món tan confortable que gosaria dir que és asquerosament confortable, quan veus que fa 3, 5, 10 anys que viuen com poden, que sobreviuen com poden, pendents de si arriben matalassos o no arriben matalassos, de si els nens tindran o no tindran una llibreta quan se'ls acabi la llibreta que hi ha en un pler, de si toca o no toca. En el reportatge hi ha un moment a un d'aquests camps de vaga que vam coincidir en el moment que repartien, havien arribat uns camions d'avituallament i repartien, allà hi havia de tot, i vam seguir a una família que anava amb les bosses, digui, els podem seguir fins a la tenda i així veiem exactament què fan amb aquests productes. Llavors vam obrir allà una bossa, hi havia un paquet de galetes, hi havia una pastilla de sabó, hi havia un dentrifici, hi havia... En fi, i mires a l'entorn i dius, però si en són 10. I això és per la setmana, no? Que està molt bé, perquè és a on arriben, però s'han de continuar buscant la vida. I després aquí ve la part de diguem-ho eufemísticament, i a l'occidental, d'economia submergida que ells també tenen per la seva pròpia supervivència. No oblidem que molts dels refugiats en aquells camps hi havien arribat després d'haver pagat unes quantitats importants a les màfies. Dic que no és un tòpic dir que el to vital i de supervivència emocional a l'Àfrica
és molt alt. Te n'adones també quan viatges a altres països. Nosaltres fa uns anys vam estar a Etiòpia també fent una feina molt similar amb orfenats, amb clíniques doncs, on hi ha hagut també violència contra les dones, i te n'adones del factor de resistència humana amb l'actitud vital que tenen. No? Això són nanos amb desnutrició severa, aquest nano ja ho veieu, i les mares, en molts casos, que han hagut de fugir de la violència i se n'adonen elles, que els nanos tenen problemes de desnutrició. Però mira aquestes nenes. Aquestes nenes són víctimes de Boko Haram, eh? Però tenien una actitud, mentre t'explicaven que les havien matxacat, no? Que deies, tenen una mirada de futur amb una capacitat d'aprendre del que els ha tocat viure i no deixar-se endur per la desesperança. Bé, suposo que a tu t'hauria passat com el Josep de considerar que aquest és un abans i un després en la teva vida personal i professional. Sí, jo, la veritat és que aquest procés intermitentment he tingut la sort de fer-ho, com el Josep, que segur que recorda altres estades que ha fet, no? Ja em va passar quan vaig anar a veure el bisbe Casal d'Àliga, allà, que també te n'adones d'una altra realitat, a São Félix d'Araguaia, i parlant, convivint amb ell, amb la gent, te n'adones que hi ha una altra realitat i que aquesta realitat et provoca un canvi d'actitud. Ha fet aquest titular, no? De que aquí vivim d'una manera fastigosament confortable. No? Sí. És provocador, eh? És provocador, sí, sí. El titular. El que sí. Passa és que... Admetem-ho. Sí. Estic d'acord. Però te n'adones a la vida que la gent que té dificultats, que també viuen entre nosaltres, perquè no oblidem que aquí també hi ha pobresa extrema, eh? Aquí a la vora, vull dir, ara sortiríem aquí fora i podríem convidar 4 o 5 persones aquí que viuen en una fastigosa situació de pobresa extrema. Per tant, nosaltres vivim, els qui som aquí, en una situació confortable, però el que te n'adones quan parles amb moltes persones en aquests països o el nostre que viuen dificultats és que al final la percepció de com un viu la realitat que li ha tocat viure, cadascú té la seva. És a dir, que el que allà és terrorífic, el Josep i ho explicava molt bé, no? Vas a les cases i dius, ostres, amb aquests llençols es separen les habitacions o es tapen. O posen plàstics perquè quan és l'època de pluges no se'ls inundi la cabana on viuen. Però és la seva realitat i ells no la viuen amb el dramatisme que la vivim nosaltres, perquè l'ésser humà és resistent i resilient i és capaç de superar psicològicament aquestes situacions d'una manera que nosaltres, si no has estat educat per fer-ho, et cau el món a sobre. Per exemple, la violència que nosaltres estem vivint ara, la percepció de que la violència és possible aquí a casa nostra, és un fenomen que ens ha sobrevingut de cop, perquè nosaltres no enteníem que hi pogués haver violència als nostres carrers contra gent per part de... En aquests països, la seva normalitat de les criatures de 8 anys o de 10 anys és que no els matin els de Boko Haram o que a una nena no li posin el cinturó i se n'alliberi. Perquè te n'adonaves quan intentaves entrar en un camp, que les nenes que quedaven fora del camp, com que són nenes les que entren als camps per fer-se explotar, que això és molt bèstia, els camps estan controlats les hores d'entrada i de sortida, perquè Boko Haram envia nenes a colar-se dins dels camps per explotar-se dins. Imagineu-vos, no? Aleshores, la seva normalitat l'ésser humà l'assimila d'una altra manera, no? Sí, sí. És veritat que vivim en una... Com era la frase? Fastigosament confortable. En una fastigosa confortabilitat. Sí. Una de les coses que em parece importante es decir, a ver, cómo se siente uno al inicio, ¿sí? Cuando llega en un contexto así. Mi primer contexto, de hecho, fue Angola. Fue Angola en plena guerra, ¿eh? La guerra de Angola, la mayoría de ustedes habrán oído hablar. Y claro, uno pues está acostumbrado a vivir con unas ciertas normas, unos estándares, y claro, lo primero que uno tiene que hacer es aprender a dejar todo esto de lado y adaptarse a esta nueva situación. O sea, los estándares en los que estamos acostumbrados pues no valen, ya no valen. Entonces, claro, si yo quiero dar pues una casa
fantástica y 50 litros de agua, una familia y que coman cada día carne, pescado y pues no lo voy a conseguir. Si quiero esto me voy a pegar un tiro. Entonces, bueno, pues uno aprende a adaptarse a los estándares y aprende también a, ¿cómo decir? No sé cómo explicarlo. Bueno, sí. Ajustar los medios que hay a la realidad. Exactamente, ¿no? Exactamente. Entonces, lo primero en que uno tiene que pensar es, bueno, pues vale, voy a olvidarme de todo esto. Lo que tengo que hacer ahora es dar un techo básico. Las personas tienen que dormir bajo un techo y un techo es, antes que nada, una protección, no una protección ante el clima, sino una protección ante las personas alrededor, grupos armados, por ejemplo. Y es una protección para los niños, un techo, ¿sí? Lo segundo es agua. O sea, yo tengo que dar un mínimo de agua a esas personas. No tienen agua para beber. Y luego tienen que comer. Esto es lo básico. Una cosa muy importante que habéis mencionado los dos, ¿eh? Y es la capacidad de adaptación que tiene el ser humano. Es increíble. Y los niños todavía más. Todavía más. Pero así como los niños se adaptan a todo, también es muy importante poder actuar enseguida con esos niños, ¿sí? Habéis comentado los traumas que tienen, ¿eh? Bueno, pues en Nigeria, en Irak, en República Centroafricana, en muchísimos países y también en contextos de catástrofes naturales, por ejemplo. Entonces, es muy importante desde el día uno poder atender a los niños, tener unos programas de apoyo psicológico. ¿Sí? En esto, los programas que tenemos de protección de la niñez son muy importantes, ¿sí? Y la educación, muchas veces, lo que hacemos, mezclamos lo que es educación y este apoyo psicológico, ¿sí? Y cogemos la educación como una excusa para poder, para que los niños se puedan expresar y puedan expresar sus traumas. Entonces, muy, muy importante poder actuar desde el primer día con los niños. Importantísimo. Quiere decir que no habéis dicho. O sea, a ver, después de tantos años, y yo sigo haciendo esto, sigo creyendo en lo que hago, me sigo emocionando muchísimo. No soy una persona dura, ya no soy una estatua para nada, ¿sí? Y lo que aprendes también, evidentemente, es a crearte mecanismos de defensa. Te los tienes que crear, ¿eh? Si no lo pasas muy mal, ¿sí? Entonces, vas per feina, ¿eh? Tinc que donar aigua, va, anem -hi, ¿eh? Tinc que posar una tenda, allez, poso una tenda i no miro el que passa. I després ja miraré el que passa i després ja podré pensar també en com millorar, ¿eh?, aquesta situació en el que tu el que fas és donar lo bàsic, ¿eh? Lo bàsic.